following the eye, was following the pack, all swallowed in their coats, with scarves of red tied round their throats to keep their little heads from falling in the snow. And I turned round and there you go, and Michael, you would fall and turn the white snow red as strawberries in the summertime. Ostres, un avís! Atenció, atenció! Un científic de Queralbs ha perdut un globus sonda que transportava una estació meteorològica. Necessitem un voluntari que vagi a cercar-lo a la Vall de Núria. Cali, la Vall de Núria i un globus sonda. Exacte. Sabeu què toca, oi? Tenim una nova missió. Som la Lara i la Cali. Hem viscut tota la vida als Pirineus. Hem escalat les parets més difícils. Hem baixat als rius més salvatges. I hem pujat als pics més alts. Ens encanta ajudar els altres i viure aventures bestials. I ara volem que tu també ens hi acompanyis. T'hi apuntes? L'aventura d'avui té lloc a la Vall de Núria, a la comarca del Ripollès. La Vall de Núria està a 2.000 metres d'altura i els cims que l'envolten a gairebé 3.000. La Vall de Núria és molt verda a l'estiu, per això és perfecta per practicar-hi el senderisme, i molt blanca a l'hivern, perfecta per practicar-hi esquí o altres esports d'hivern. Ah, i l'única manera d'arribar-hi és a peu o amb cremallera. El globus sonda no és a prop d'aquí, però sembla que s'ha quedat com encallat a algun lloc perquè no avança. Tot i així, l'hem de trobar abans que es faci fosc, perquè si no, passar la nit aquí ha de ser horrorós. Quin fred! Cali, preparada? Marxem! Per arribar a Núria, el que hem de fer és baixar. Les raquetes són perfectes per moure'm per aquest tipus de terreny. M'ensorro molt poquet i vaig en pas ferm, però són molt lentes. I és que, la veritat, arribo a saber que he de baixar a la Vall de Núria i m'agafo els esquís, que són molt més ràpids. Oh, no, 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 no! Em sembla que he parlat massa d'hora. Se m'ha trencat la raqueta! És que eren molt velles, la veritat, i els hi he donat una canya durant el dia d'avui. I ara què faig? Heu de tenir en compte, sempre que sortiu d'aventura, que porteu el material adequat i que aquest està en bones condicions. Si no, mireu què passa. Doncs hauré de seguir sense raquetes. I serà molt més complicat, perquè m'enfonsaré el que no està escrit. Doncs res, raquetes a la motxilla. I a seguir. Això és més complicat que caminar per l'aigua. Hagués hagut d'agafar els esquís. Però és que tenim pressa, va! Cali, va! Un globus sonda és un globus no tan petit com un de fira, ni tan gran com un de viatge. És de mida mitjana i s'infla amb heli perquè voli pel cel. L'heli és aquest gas que quan te l'empasses et fa posar aquesta veu com... Sí, aquesta veu com de barrufet, sabeu? Que és tan divertida. Cali, veritat que t'agrada a ti?
nostre objectiu és arribar a la Vall de Núria, on suposadament està el globus sonda. I la Vall de Núria està cap allà. Per cert, sabeu que a la Vall de Núria no s'hi pot pujar un cotxe? Però per la Cali i per mi això no és un problema, perquè ens encanta caminar i córrer. Però em sembla que avui agafarem un mitjà de transport molt més ràpid que anar a peu i molt més ecològic que anar amb cotxe. Que sabeu de què parlo? Ostres, però com no l'agafem ja i marxem corrents, se'ns n'anirà i el següent no passa fins d'aquí 2 hores. Cali, som-hi! Cali, vene. A tu t'està aquí. Ara amb ella la lligo, perquè els gossos aquí han d'anar lligats. Vinga, vam. Ha anat pels pèls. Cali, guarda! Pija-s'hi! Guarda, aquí ja! Pija! Sí! Guarda! Que bonic, Cali! Mira! Allà hi ha neu! El cremallera de Núria recorre 12 quilòmetres i mig des de Ribes fins a la Vall de Núria i supera un desnivell de 1.000 metres. L'altra opció per pujar era enfilar el camí vell des de Queralbs, que són 7 quilòmetres, però que fa un pendent importantíssim i hauríem trigat massa. Us el recomano per un altre dia, perquè va paral·lel al riu i és una passada. El cremallera és un tipus de tren que en lloc de rodes per avançar el que té són com una mena de dents que s'encaixen a la via. Com la cremallera d'una jaqueta, exacte, que quan l'obrim es desencaixen, però quan la tanquem encaixen totes les dents. Quina passada, ja som a Núria! Cali, avui no tenim temps de visitar-ho, però haurem de tornar un altre dia. Ostres, no, el globus s'ha mogut. Pensava que estava encallat, però amb el vent se n'ha anat. I a més, ostres, és que ha pujat de cota. I té un 50% de bateria. Cali, això és un sunca que problemes. Això només són que més problemes. Cali, vinga, vam! Corre! Toss your dirty shoes in my washing machine heart. Baby, bring it up inside. Cali! Not wearing my usual lipstick. I thought maybe we would kiss tonight. Tant de bo trobéssim alguna forma tan ràpida com el cremallera per seguir pujant. My washing machine heart. Baby, bring it up inside. Allà ens servirà. No és un cremallera, però farà el fet. A aquesta hora els telecadires estan parats, però hem d'intentar posar-los en marxa. Està obert! Això si descobreixo com funciona. Sortida automàtica? Rearmament? Què? Potser he de trobar algú que m'ajudi? Amb això, a veure? Hola? Hola, que hi ha algú? Soc la Lara. Hola? Necessito posar en marxa el telecadira. Hola? Soc la Lara de l'Ara i Cali, és una situació d'emergència. Hola, aquí centre de control. Hola, sí, sóc la Lara de l'Ara i Cali. Necessito pujar dalt de tot de la muntanya. Lamentant-ho molt, l'horari del telecadira és de 9 del matí a 5 de la tarda. Però, sisplau, estem en plena missió. Necessitem pujar a dalt de tota la muntanya a per un globus sonda. Un moment, sisplau.
Va, sisplau. Per activar el sistema, prem el botó groc. Groc? M'ha dit groc, però n'hi ha 2 de grocs. A veure si tinc sort. Sí, tinc sort! Visca! Moltes gràcies! Cali, va, que tindrem sort! Encara gràcies al cremallera i al telecadira, potser no cal que passem la nit aquí. Bien! És la primera vegada que la Cali puja a un telecadira. Crec que està al·lucinant. Sun is shining in the sky. There ain't a cloud in sight. It's something everybody's in the place. And don't you know, it's a beautiful new day. Hey. Ai, mai. Cali, què ha passat? Què ha passat? Que això no va. Hola? Que ens hem quedat parades. Hola! Que no hi ha ningú. Cali, que no podem parlar de més res, ara. Hola, Per què no va? Vinga, va! Quina alçada, això està superalt. No m'atreveixo a saltar. A més, és que seria perillós. Tampoc podria saltar la Cali. Tampoc la podria llançar. A falta de res més tinc cordes. Alguna cosa m'inventaré. Molt bé. Cali, anaràs tu primera. Primer la baixaré amb ella, després baixaré jo. Espero que funcioni. A ver, Cali, llévate. Tu tranquil·la, que jo baixa enseguida. Demora. A poc, no passa res. Atau, a poc, Cali. Molt ben, Cali. Molt ben. A poc. Ja està. Molt ben. Atau, quieta, no te butges, Cali, no te butges. No te butges, quieta. Tu tranquil·la. Tot va ben. Molt bé, vale. Tu no te butges, quieta. Vas molt ben, Cali. Molt ben. Atau, molt ben, Cali. Molt ben, Cali. Ha quedat molt ben. Ho hem aconseguit. La Cali ja està. Ara falto jo. Demora-me, Cali, demora-me. Corda cap a baix. I la motxilla també la llançaré. No tinc arnès, no tinc res més que la corda. Així doncs que baixaré com els antics. La corda per entre les cames, per l'esquena, per la panxa, per l'ombro i cap a baix. Baixar així és com fer un ràpel o baixar un barranc, però molt més complicat. A poc a poc. Cali! Vine aquí, on estàs? Vine aquí! Ho hem fet molt bé! Quina por que hem passat, però ara ja estem aquí. Al globus sonda només li queda un 10% de bateria. Hem de córrer, hem d'anar cap allà. Live faster, young bad girls, do it well. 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 No puc més. It's my chest when I'm banging on the dashboard. My chain, it's my chest when I'm banging on the radio. Back, get down. Pull me closer if you think you can hang. Hands up, hands high. Don't go screaming if I blow you with a bang. Oh no, hem arribat massa tard. Ja no té bateria. I ara com ho trobem? Cali, com atrapam ara? És que podria estar a qualsevol lloc, a dalt d'un pi, a sota una pedra, enterrat a la neu, a un radi de 500 metres? Cali, tu què penses? Què hem? Què hem? La Cali té raó, no ens podem rendir ara. Jolín, que hem arribat fins aquí. Molt bé, va, busquem, cercam. Va, cerca. Corre.
Cali, què hi ha això? Què has crepat? Sí, sí! Molt bé, molt bé! És un tros del plàstic del globus sonda. Mai m'havia alegrat tant de trobar un tros de plàstic a la muntanya. Cali, cerca, cerca! Això vol dir que està per aquí. Va, cerca, cerca! Un ell! Mireu! Em sembla que està allà dalt! A veure? Cali, que em sembla que hi ha aquí, oh! A veure? Cali, ja el tinc! Mira! Guarda! Ja el tenim! Això sí que és treballant aquí. Una bona feina. Hem juntat facultats i així som imparables. Molt ben, Cali, que acabo entrapat. Però, escolteu, que no hem acabat la missió encara. Ara hem de tornar a la Vall de Núria. Cali, marxem? Corre, va! Vam, corre! Tenim pocs minuts per arribar a l'estació del Cremallera abans no en surti l'últim. És molt just de temps, però per sort el camí fa baixada. Perquè... recordeu el telecadira? Sí? Doncs nosaltres també. I ja n'hem tingut prou. Així doncs, a córrer, que és l'única opció que tenim. No arribarem a l'últim Cremallera. A més, per allà s'està girant mal temps. Hem de ser previsores i passar la nit aquí. Muntarem un refugi i només de pensar amb el fred que fa i que farà, ja tremolo. Aquest és un bon lloc. Pràcticament no hi ha neu i està bastant sec. Però primer de tot posarem llum, que no ens hi veiem. Perfecte. Per passar una nit a la muntanya necessitem 3 coses. Primer, una lona o una tenda de campanya per fer-nos un refugi. Segon, roba d'abric. Tercer, provisions. I per sort nosaltres ho tenim tot. Com ens agrada el sopar de les 3 Fs. Tot i que avui haguéssim agraït alguna cosa més calenta. Veritat, Cali? Tu també. Mireu que divertit és quan la Cali es menja el raïm. No en sap? A veure? Em fa ganyotes. Ja està, però fins aquí, que ja en tenim prou. I sabeu què necessitem també per passar una nit a la muntanya? Doncs una càmera de visió nocturna. Sí, a veure, necessari no és, però farà l'experiència molt més divertida. Com quan vam veure l'os, us en recordeu? La deixaré per aquí i a veure què enxampem. Cali, tu i jo m'ho vam de dormir. La Cali està rebentada. Vene, Cali, ven ací. Fred que pela. Vaig hiper-abrigada i tot i així m'estic pelant. És que fa un vent a fora, escolteu. Mare meva, quina ventolera. Falten 3 hores perquè es faci de dia. Quina nit més llarga. Però això sí, jo mentrestant m'arramo bé a la meva estufa portàtil. Quina nit! I quin fred, Cali! I quin vent! Quin tot! I quina son! No he dormit gens. I quin escampall! Tot el nostre menjar! Alguna bestiola ha vingut aquesta nit i s'ho ha menjat tot. I clar, jo no he sentit res perquè és que amb tot el soroll de la tela, del vent i de tot... Però, que tenim la càmera! A veure quin bitxo ha estat. Potser ha estat una marmota o un teixó o un senglar, Cali? A veure. O un animal salvatge com tu, Cali! Se queda tan gana, GPRH, o què? Jolín! Les que passarem gana ara serem nosaltres, perquè no tenim res per esmorzar. Només queden
4 trossos de formatge. Però al final és que va ser culpa meva. A veure, aquí se li acut deixar la motxilla i el menjar obert i fora del refugi. Doncs a una aventurera cansada i rebentada com estava jo ahir. Cali, doncs que s'acaba. Vinga, menja, menja, menja. Ei, tot a tu. Els meteoròlegs ja venen de camí a recuperar tot el material. Nosaltres els esperem a un lloc on tenim moltes ganes d'arribar. Cali, vene. Puja, sí. Corre. Molt bé. Quina aventura. Mare meva. Hem caminat per neu. Hem pujat amb un cremallera. Hem posat en marxa un telecadira. I no només això, sinó que ens n'hem despenjat amb cordes. També hem corregut molt, moltíssim, com fem sempre. I també hem dormit a la muntanya. I a més... Gràcies! Esmorzarem! Toma, quina gana! Mira, Cali, que és bo això! Sí, molta gana. A poc, guarda, petiti, atau. I aquesta és Va, ara sí que ho podem dir. Missió completa. I tu ja saps quina aventura viuràs avui?